I com que el club no té dobbers per fitxar, si Manzano ha pensat suplir la baixa temporal de Víctor Casadesús, no li queda més remei que mirar cap a baix. I allà es trobarà amb un filial que està fent una gran temporada en el retorn a la segona B, tot i que darrerament ha davallat el seu rendiment perquè ha fet 4 dels darrers 18 punts en joc. La gran campanya dels joves deixebles de Jaume Bassà ha provocat que hi hagi clubs de segona i segona B que vulguin endur-se alguns dels jugadors cedits durant aquest mercat d'hivern. El Mallorca B té demà un partit dels que fan afició contra el Barça B, un partit per lluir-se davant d'un dels clubs grans, el Barça, i també del propi club del Mallorca, tot i que fa 5 temporades que cap jugador de la Pedrera es consolida en el primer equip. Està clar que el primer equip funciona molt bé i està clar que si, ja sempre dic que si m'ho necessitassen hauria de ser per coses no desagradables, ni de lesions, ni de coses d'aquestes. Però dit això, evidentment, si d'aquí a final de temporada hi ha jugadors que poden participar i poden col·laborar en el que sigui, doncs nosaltres ens sentirem recompensats perquè de qualque manera cada matí venim aquí per intentar ajudar.